Bé, estem ja a la recta final d'aquesta jornada en la qual us hem volgut mostrar què és la justícia restaurativa d'una manera pràctica, propera i jo diria que també molt vivencial. Penso que no només hem vist en les representacions d'un cercle o d'una mediació, no només hem vist com es removien els sentiments en les persones que interpretaven, sinó que en tots nosaltres també hem tingut experiència de que es posava sobre la taula molt més que no pas idees o paraules, no? Sinó que es posaven també valors, que es posaven també sentiments, no? Bé, dins d'aquesta línia de jornada en la qual hem volgut mostrar la justícia restaurativa en totes aquestes vessants, no? D'idees, de sentiments, de valors, doncs pensàvem que per acabar de fer el dibuix de la jornada ens faltava el testimoniatge d'algunes de les parts que són intervenents principals d'aquests processos restauratius. No? M'estic referint, en aquest cas, a una persona que ens acompanya a la taula que en un moment determinat va cometre un delicte i a una persona que va ser víctima d'un delicte i que amb dos van participar de processos independents en aquest cas, però d'un procés restauratiu. Llavors, aquesta taula l'hem dividit en dues parts. Primer us presentaré les persones que tinc a la meva dreta, que seran els protagonistes de la primera part, i després les persones que tinc a la meva esquerra quan hagin acabat la seva intervenció, les de la dreta. Començant per la dreta. Us vull presentar en primer lloc a l'Emilio Serrano. Soriano. Abans com hi ha l'Emiliano, ja m'he perdut. Emilio Serrano. Soriano. Emilio Soriano. Que... Bé, va tenir en la seva vida, doncs, va ser protagonista d'un fet delictiu que va ser jutjat i va complir una pena. I durant el compliment d'aquesta pena va tenir l'ocasió, i jo diria que sobretot va tenir la voluntat de participar en un procés restauratiu i avui té la grandíssima amabilitat, cosa que li vull agrair en nom de tota l'organització molt sincerament, de ser aquí i de prestar-nos el seu testimoni, no? Perquè penso que és un testimoni molt valuós al saber com ell va viure aquest procés restauratiu i què va implicar per ell, no? Amb ell, amb l'Emilio, ens acompanya en aquesta banda dreta de la taula, bé, la meva dreta, l'Anna Cabanes. L'Anna és treballadora social de l'àmbit penitenciari i l'Albert Rodríguez, que és mediador penal de l'àmbit de la jurisdicció d'adults. I ells doncs, van també ser persones fonamentals perquè es dugués a terme aquest procés restauratiu i tots tres i el diàleg que entabliran entre ells doncs, ens facilitaran entendre què és el que va passar i què és el que van fer i doncs, quina vivència va tenir en aquest cas l'Emilio de tot plegat. Doncs quan vulgueu, teniu la paraula. Bueno, el primer que has de dir-vos és que estic molt nerviós. Jo estic nerviós, si li passo la paraula ara mateix a l'Emilio, m'ha confessat, estem molt nerviosos, no? L'Anna, supongo que també estàs nerviosa, però ja des de... Sí. Va. És més una qüestió emotiva, és més una qüestió emotiva, també us ho diré així, és més una qüestió emotiva que de nervis d'explicar el procés. Però... No, el que volíem donar-li és la paraula realment a l'Emili, no? A l'Emilio, i que ell expliqués una mica quina ha estat la seva percepció, les seves vivències, amb moltes emocions, us asseguro que són moltes, no? però bueno, que, i això vull també agrair-t'ho, que siguis capaç d'estar avui aquí, no? I de poder-nos explicar i compartir amb nosaltres, com a professionals d'aquesta justícia restaurativa, parlava, no? Què impacte ha tingut això amb ell, o un, com a mínim. I a l'Anna, també, perquè d'alguna forma és inductora de que avui estem aquí, tu també tindràs un espai per explicar com llegamos aquí. Heu de pensar que l'Emilio, quan jo el conec, està en el centre penitenciari de la Model, abans de tancar-se la Model, i això era el març del 2017. És a dir, març del 2017, jo mantinc una entrevista i conec a l'Anna i conec a l'Emilio, sí? A tots dos. Aleshores, la primera pregunta anirà per l'Anna, és a dir, com a una professional del món, no?, de serveis penitenciaris, se li acudeix fer aquesta trucada al programa de justícia restaurativa i quina va ser la teva valoració o què vas considerar important? Sí.
Sí, vaig considerar important. Bueno, jo en aquells moments estava treballant a la presó Model, de treballadora social. Bueno, ho explico així. Jo havia tingut un problema també amb un atracament que vaig patir, la veritat, us ho explico així. I una persona entranyable em va comentar que per què amb aquest cas que vaig passar jo no també fèiem una mica d'aquest programa de justícia restaurativa amb el meu atracador, no? Bé, el fet no es va poder ser, però a mi aquesta cosa em va quedar al cap, no? com a fet important. Estan treballant a la presó, jo vaig conèixer l'Emilio el desembre del 2016, perquè va ser quan ell va ingressar a presó, i com que ell estava llavors a la tercera galeria i jo duia com a treballadora social la tercera galeria del centre penitenciari amb altres companyes, com a treballadors socials. Ell, en diverses entrevistes que vam fer, us haig de dir que a mi em va cridar l'atenció la manera que tenia l'Emilio d'explicar el dolor que sentia del dany que havia causat a les seves víctimes. A mi em va impressionar perquè no era habitual que un intern del centre penitenciari, almenys no m'hi havia trobat. Sí que algunes vegades ho comentes, però com que passa de puntetes, en aquest cas em va cridar molt l'atenció la manera que ell, de forma reiterada, parlava d'aquest dolor i de la necessitat que tenia d'alliberar-se'n d'això, no? I com ho havíem de fer. Clar, jo, doncs, en aquell moment se'm va... Bueno, això van ser uns dies, un temps de pensar, i va ser quan se'm va encendre la llumeta, no?, de dir, ostres, però si hi ha aquest programa de justícia restaurativa, potser amb ell això li anirà bé, no? Bueno, vaig començar a fer contactes i fins que vaig anar a trobar-me, la sort de trobar-me amb l'Albert, amb el que li explico quina és la situació de l'Emilio, ell ho accepta, ell diu, sí, jo qualsevol cosa que em serveixi per descarregar la meva motxilla d'aquest pes que tinc, i us haig de dir que no esperava cap altre benefici que no fos la seva pau, i això és clau, penso jo, per iniciar aquests processos. Vaig cridar l'Albert, bueno, ens vam posar en contacte, i ell, al març del, no, del 2017, va venir a la Model. Vam tenir un vis-a-vis íntim, els tres. Trio. Vam fer un trio. I a l'Albert li va explicar amb l'Emilio, ell estava molt nerviós, jo el recordo que estava molt emocionat perquè era com iniciar un procés que li venia tot com, mare de Déu, què passa aquí, no? Sí? I aleshores l'Albert li va explicar doncs en què consistia i quins serien els èxits que podria tenir o quins serien els fracassos amb els que es podria trobar. Perquè, evidentment, podria anar bé, però també podria anar malament. I, per tant, l'Albert crec que va fer un treball molt interessant de fer-li entendre amb ell que a l'inici era bo, però no sabíem el resultat, no? I res, a partir d'aquí, doncs ell, doncs ja està. Ell, així va començar el nostre camí, amb la tristesa, i us ho haig de dir d'acord també, que van tancar la Model. Jo pensava tancar la meva vida professional allà i no m'han deixat. Va tancar la Model i ell va marxar cap al centre penitenciari de Tarragona, amb el que també he tingut la sort de poder seguir connectat amb ell a través de cartes, que ens hem anat cartejant, i a l'Albert, doncs, amb la seva companya, amb l'Anna, van seguir el tema amb l'Emilio. I aleshores, doncs, aquest és una mica el procés que vaig iniciar amb ell i que espero continuar el vincle per molts anys. Bueno, ens agradaria saber, no? Ja me l'acerques. No, sí. Ens agradaria saber com estaves tu, com estaves tu. No? Com estava quan empezamos lo de la mediació? Sí. Te lo pido. Sí. Ponen dos, no me aclaro. Venga, uno, Emilio, uno. Pero encenderme alguno. Este. Vale, venga. Este. Pues nada, yo me siento mal. Culpable de todo, evidentemente, y yo estaba entre asesinos, estaba entre violadores, estaba entre todos, y yo me sentía el peor de todos, ¿no? A partir de ahí me meto en una rueda, en una espiral, que no pienso en la víctima, pienso en la familia de la víctima. Eso se me mete, pero muy dentro de la cabeza, ¿no? Si esta tendrá hermanos pequeños, ¿qué le dirá a su hermano? Si sus padres se quedarán tranquilos cuando ella salga de casa para ir a estudiar, para irse con el novio, si... Entro en eso, es una constante siempre.
no ya por mí, porque yo estoy condenado. O sea, yo la mediación la empecé a partir de que estuviese condenado, para que no influyera para nada. Eso se lo expliqué a Ana, ¿vale? En estos días que estuvimos viéndonos, yo de una manera muy perseverante. Vosotros decís que soy pesado, yo soy perseverante, no pesado. Y continuamente estaba machacándola con lo mismo, ¿no? Ana, que me pasa esto, Ana, que me pasa esto. Bueno, y entonces, pues eso es más que nada lo que a mí me empuja a hacerlo. Lo necesitaba. O sea, yo sabía que iba a estar 7 años en la cárcel y se ha terminado. Pero no tiene por qué estar esas personas 7 años, por, entre comillas, ¿no? 7 años pendientes de que si su hija estará bien, si el niño estará mal, si el abuelo estará en su sitio. Y eso era básicamente lo que a mí me tenía más... No yo, porque yo estoy ahí dentro, yo no tengo a nadie. Y entonces mantuvimos la primera entrevista, como Dana decía, ¿no? Éramos tres. Sí. En aquel vis-a-vis de... Íntimo, el trío, el trío. ¿Qué te pareció cuando una vez escuchaste lo que tú querías... Ah, perdona. Lo que tú habías pensado, te imaginabas, después de aquella primera entrevista, ¿cuál fue la devolución que hiciste con Ana y pensaste que esto era lo que tú querías? ¿Se alejaba...? Sí, sí, era lo que yo quería, pero no sé, era... Es que no sé ni cómo explicarlo, ¿no? Yo me pensaba que iba a ir todo más rápido, en el tiempo, ¿vale? Y es lo que realmente te machaca, es lo despacio que va, que lo entiendo. Porque hay que prepararse, hay que pedir autorizaciones, hay que de todo. Pero claro, yo, como el preso, lo quiero allá y ahora, ¿no? ¿Me entiendes? Pero sí, era lo que me esperaba y lo que quería. Uh-huh. Con un camión de dudas, claro, porque ahí está el... Te puede salir bien, pero te puede salir mal. El cómo reaccionaré si me sale mal no lo he llegado a pensar en ningún momento. Solo sé lo que iba haciendo a medida de que iba el proceso para adelante, para adelante, para adelante. Todo ha sido subir, subir, subir. ¿En ese mal qué era para ti lo malo? ¿Lo que hubiera ido mal? Lo que hubiese ido mal es que no ni siquiera hubiese querido que lo intentáramos. Que intentara que me dejara al menos poder hablar con ella o poder hablar con él o poder escribirle una carta, cualquier cosa. Vale. Eso hubiese sido lo malo. Okay. Pero no me puedo poner en ese sitio porque no. Ahora ya no. Vale. Bueno, a partir d'aquesta primera entrevista que fem nosaltres al centre penitenciari de la Model, no? Valorem que aquella entrevista és en principi viable, necessitàvem doncs, trucar a la porta de la víctima, de la persona que havia estat victimitzada. Al ser un cas que és greu, pels fets i de més, nosaltres treballem des del programa en comediació. No? I és en aquell moment que introduïm a l'Anna, que és companya també de l'equip, i comencem també amb una carta al jutjat perquè ens faciliti el contacte amb les víctimes. Aquí heu de pensar que els jutjats tenen la informació que tenen en el moment que tenen. Sí? I bé, aquests fets que havien passat ja en el seu moment, doncs els jutjats han de buscar tota aquesta informació i a vegades és complicada. Tant és així que en algun moment, quan a més hi ha aquest tancament de la Model, i perquè l'Emilio ja no lo volvemos a ver fins que se'n va a Tarragona, no? I és precisament, tu recordes, no?, els equips de Tarragona que es posen en contacte amb nosaltres, com què ocorre quan marxeu cap allà? Què passa con el proceso? Hombre, el proceso fue mal ya desde el principio. O sea, el cambio de modelo a Tarragona va estar fatal, devastador. És que allà el tractaven molt bé, no? No, sí, siempre me han tratado bien. A mí nunca he tenido problemas. Pero claro, yo lo primero que hago cuando llego a Tarragona es preguntar por el tema de la mediación, que cómo lo llevamos, ¿no? Porque yo ya di por sentado de que esto continuaba. No, esto aquí no se hace. Es la respuesta que obtuve, ¿eh? O sea, a partir de ahí, con el pedazo de equipo de tratamiento que tenía allí en Masenric, ella empieza a moverse. Ellos empiezan a moverse, a contactar con vosotros, a contactar con Ana, yo a ser perseverante, ¿entiendes? No pesado, machacando, hasta que te localizan y volvemos otra vez a empezar con todo. Clar, és que ell m'escriu una carta, menos, ¿eh? Ell m'escriu una carta, l'escrivo la carta, perquè ja, perdó. En tinc, jo crec que... Molt, que se m'oblida. Sí. Jo li escric una carta, ell m'escriu una carta dient-me, escolta, aquí a Tarragona això no ho faran, eh? Estic molt preocupat perquè no podrem tirar endavant aquest tema, no? I aleshores dic, home, això no és possible, com vol dir que a Tarragona no poden fer això? Sí que és veritat que el centre és relativament nou, però una activitat com aquesta s'havia de seguir portant a terme igual que qualsevol altre centre penitenciari.
I aleshores el que vaig fer va ser posar-me en contacte amb Tarragona, i sort que a vegades, bueno, les coses les fem les persones que tenen voluntat de fer-les, no? Ni més ni menys. I vaig contactar amb una cap d'equip que ho vam prendre com, també com un fet, això val la pena seguir, i a partir d'aquí ja es va desenvolupar, i ell això, i ell per la perseverància, amb la seva educadora, amb perseverància, jo lo quiero seguir, no? Està per aquí la Mònica, em sembla, sí. No? Perseverància, sí, sí. I... bueno, és que això és un treball en equip, nois? I aleshores va ser quan ells van poder anar de nou a Tarragona, ja amb algunes notícies, si més no, no? Pel... sí. Bones per l'Emilio. Exactament, és a dir, durant tot aquest procés en què ell es desplaça fins a Tarragona, amb l'Anna nosaltres fem el contacte amb la víctima i mantenim una primera entrevista amb ella, no? Ella és una dona jove, que la veritat és que no ens obre la porta directament al procés de mediació, però sí que detectem que està encuriosida i necessitem deixar-li també el seu espai per repensar-lo, amb el que tu feies, quan les teves primeres reflexions, no? Això ho haig de parlar amb els pares, això també ho tinc que parlar amb la meva parella, sí? Que jo prengui aquesta decisió, per mi serà una mica complicada. I realment desapareixem durant un temps del mapa. Sí. Estem treballant amb les víctimes, la necessitat, i si ella pot donar o vol, no? Perquè això és totalment voluntari, en aquest moment de la seva vida, doncs fer aquest procés i aquest pas endavant. I finalment ens presentem amb l'Anna un dia, recordes, en Massenric, sí? Un dia soleado. Anna i jo llegamos tarde como tres veces más, porque nos hemos perdut per anar a Massenric tres vegades, però vam arribar. I bueno, i coneixes a l'Anna, et fem aquesta evolució. Per tu què va ser el pensar que, bueno, primero, ¿cómo aguantas la motivación para seguir? Porque esto, nosaltres parlem de voluntarietat en cada una de les sessions que fem, val? Es decir, hoy puedes necesitarlo y mañana a lo mejor no lo tienes claro, entonces parem y mirem el qué. ¿Cómo vas a mantener la motivación y por qué dijiste que sí? ¿Cómo mantuve la motivación? Es que tenía que hacer algo. Sentía la necesidad de que tenía que hacer algo. Yo no podía seguir adelante si no era con eso. O sea, tenía que hacer algo, con el sí o con el no. Ya llegó un punto que cuando tardabais tanto, llegó un punto que me daba igual el sí o el no. O sea, zanjarlo. De alguna manera tenía que cerrar eso para poder seguir adelante o no. ¿Qué es para tú seguir adelante? Pues seguir para adelante, ya lo he perdido todo, ya he tocado fondo, estoy abajo del todo, solo puedo subir, de una forma o de otra, o yo es esto, la privación de libertad o la muerte, es que no hay otra cosa peor, para mí, ¿eh? Para mí, y era eso, o sea, terminar con esto, pero no terminar con esto, no, a ver, yo lo que quería era saber de ellos, saber de su familia, saber constantemente que cómo estaban, que no sé qué, no sé si os acordáis, que muchas veces solo hablaba, yo lo decía. De hecho, nosaltres el que li demanem, quan ja anem a veure'l amb ell, és una primera carta. És a dir, la víctima, després de tot aquest temps, ens diu, estic disposada a rebre una carta i que m'expliqui qui és. ¿Vale? I aquesta és la proposta que et portem nosaltres, sí, a Massenric. Sí, sí. ¿Qué fue lo primero que dijiste, esto es lo que le voy a contar? ¿Qué escribiste en aquella carta? ¿Cuál era el contenido? Bueno, escribí eso, la preocupación que sentía por cómo estaban, por cómo dejaban de estar, por el daño, entre comillas, porque yo no hice daño, que podía sentir ella, si cómo le iba con su pareja, si seguía estudiando, si no seguía estudiando. Más que nada fue eso, era la preocupación que yo tenía, básicamente. Amb aquesta carta, tornem novament a veure la víctima, l'Anna i jo, també a Terrassa. La primera va fer-la acompanyar pel seu company. Després de tot aquest procés, la segona ja no ve acompanyada pel seu company, sinó per una amiga, havia deixat aquella relació. I aquella amiga també, aquell dia, vull dir que venia a acompanyar-la per donar-li suport en aquest procés que ja estava realment iniciant, no? o que estava participant. Una de les coses que ens diu la víctima en aquell moment és que agraeix moltíssim les paraules i el seu pensar i el sentir-se, ostres, que hagi pensat en el meu entorn, no només en mi, no? I com m'ha anat, i a més, això sí que li va fer a ella, concretament amb ella, doncs animar-se a continuar amb aquest procés. Tu recordes també que la... ens va dir que ella tornava a tenir amb aquesta carta confiança, una confiança que havia perdut el dia dels fets, amb l'ésser humà, amb la bondat de les persones. Pensava que realment les persones, ahir se li vino, ella explica, el mundo
com molt a baix, però que aquella carta li donava fe en que les persones són bones i això és el que et van transmetre nosaltres en aquella entrevista, no? Que vam fer de segona vegada, perquè ella aquí ja demana, si us plau, vull que m'expliqui concretament aquells dies per què hizo lo que hizo. ¿Recordas? Sí. Que busco una explicación muy más concreta. Sí. ¿Qué te pareció que hiciste? ¿Qué pensaste? ¿Cuando me pidió eso? Sí. No pensé ni en el morbo, ni en nada de eso. Todo lo contrario. Se lo hice con muchísima ilusión. Pienso que era algo que ella necesitaba también, ¿no? Como dijo Ana, que éramos dos personas en un momento de nuestras vidas que era necesario, que teníamos que saber eso el uno del otro. Lo necesitábamos, no sé si te acuerdas de aquello, Ana. O sea, era algo que necesitábamos, y a partir de ahí es cuando yo empiezo a cambiar. O sea, yo dejo de cumplir la condena. A mí se me acabó la condena en ese mismo momento. Cuando a mí me dices que vuelva a creer en las personas, que está bien, que me transmitáis, que no me preocupe, que ahí empiezo yo a... Bueno, ya no que empiece a cumplir la condena, es que dejé de cumplir la condena, literalmente. A partir de ahí solo era avanzar, hacer cosas y planear mi futuro, evidentemente. Y gracias a Dios hoy lo tengo. Y es mucho, no, mucho no, todo es gracias a esto. ¿Cuántas veces nos vimos? Cuatro, cinco, no lo recuerdo, porque yo como todos los jueves me intentaba arreglar un poquito más pensando, entre comillas, que vendría los jueves. Pues no me ha afeitado yo a veces los jueves, madre mía. Claro, porque a mí nunca me lo decían. Entonces yo pues me arreglaba los jueves. Yo tenía mis vis-a-vis los jueves. Familiares, íntimos... Sí, però allà al centre no es podia tenir... No es poden tenir secrets. Perquè jo el vaig anar a visitar també a Tarragona per... Allí, la culpable. I jo li vaig dir, li donaré una sorpresa. Jo crec que ho sabia abans, que Inés ja ho sabia. Era tremendo el tema. Però bé, jo crec que ell ha fet aquest esforç. Crec que està en una situació personal molt interessant. Té coses que encara ha de treballar i que ja ho hem comentat, no? Una mica. Té temes que estan allà i que jo crec que aquesta experiència li està servint per començar o per seguir aquest camí. I està en un moment molt, molt maco de la seva vida. O sigui, a veure, està en tercer grau, vull dir que segueix complint condemna i la complirà fins l'últim dia. El que passa és que per ell no és tan important la condemna en si, sinó aquest alliberament personal d'haver-se trobat a ell mateix i haver aconseguit doncs, totes les coses que tenim totes les persones, no? Doncs feina, amor, tota aquesta tranquil·litat, aquesta pau, que en el fons és el que ens fa seguir. Jo crec que ara està en aquest moment. Sí. Sí? Sí. I està content. Sí, claro que lo estoy. No me ves, una campanilla, vamos. No, pero sí que es verdad también que aparte de toda la voluntad que yo he puesto, la voluntad que puso la víctima en lo que es los equipos de tratamiento, te hablo de educadores, trabajadores sociales, funcionarios, el último mono que haya en la prisión, a mí todos me han ayudado mucho. A lo mejor he sido yo el que me ha agarrado a esas manos. Pero en ese sentido han sabido de que estábamos haciendo la mediación, lo he hecho saber, ¿sabes? Y todo el mundo se ha involucrado de una manera o de otra que todo esto vaya bien, ¿me entiendes? Aparte, y luego ya, como te digo, ¿no? Una vez que yo ya, entre comillas, tenemos eso, que tenemos un sí por parte de la víctima, a partir de ahí todo es evolucionar y dar, porque yo la mochila ya la había soltado. Yo ya no tengo mochila, ¿entiendes? O sea, ya, como te he dicho antes, la condena me daba igual. Yo estoy solo, yo entiendo que, claro, no es lo mismo tener una familia que te espera a que estés solo, pero ahora tengo de pensar que estaba solo al montón de amigos que llego a tener, ¿no? Y gente que quiere estar conmigo y a mi lado, ¿entiendes? Y todo eso es porque he pegado semejante hostia, con perdón, que claro, todo tenía que ser bueno, no podía haber nada mal. No sé cómo explicármelo ahora, cómo estoy yo emocionalmente, ¿no? ¿Vale? Pero solo quiero estar con vosotros, quiero estar en mi trabajo, quiero enseñar a las chicas que estoy enseñando. No sé. Todo de un día para otro, todo pum, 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 pum. Vale. I disculpeu, també és veritat que va tenir la sort que quan va començar a sortir de permisos de ser acollits per la Fundació. Sí, pues, hombre, aquí també tenim el David, que el saludem perquè també li va donar molt suport. Que yo creo que no hay nadie que no lo conozca porque le hablaba tanta gente de él. Però et vaig a dir que jo crec que personalment encara no ens havíem vist, potser, David. No. I hem treballat junts amb l'Emilio i ara em fa molta il·lusió saludar-te.
perquè entenc que des del primer moment li va donar el recolzament de sostre i d'acollida que quan un surt per Nadal en un permís necessita trobar, no? I ells van estar allà. O sigui, que també va ser una mica afortunat. Penseu que no tots els interns que, internes que surten tenen aquest suport. I en aquest cas ell doncs el va tenir. Soy muy llorón, ¿eh? Sí, aprovechate aquests moments també per así, ¿no? ¿Cuáles eran esas emociones con las que has transitado? Si quieres contar alguna en algún momento. Tenía mucha alegría, siempre. Siempre he intentado estar contento, estar alegre, para transmitir eso, ¿no? Y cuando tenía algún problema o me acostaba mal, aquello que dices, me he girado, a las 3 de la mañana me ponía a escribir. Ajá. Lo cogía, lo leía, lo rompía y lo tiraba y parecía como que, mira, me he desahogado. Y aconsejo de aquí, mi amiga, ajá, mi gran amiga, no las tires, guárdalas. Madre mía, pero si no me llevé ropa, me llevé nada más que bolsas y bolsas de folios. No tenía ropa, y bueno, ahora me tendré que vestir en la calle. Uh-huh. Siempre era eso, ¿no? Siempre intentar estar contento y transmitirlo. Tenía días muy malos. Vale. I luego, otro de los planteamientos que nosaltres fem, ¿no? Perquè nosaltres com a mediadors hacemos la entrevista y nos vamos, y no podem acompanyar molt més, ¿no? Era después de las entrevistas que mantenías con Ana y conmigo, ¿no? ¿Cómo volvías a la celda? ¿Cómo volvías a tu normalidad? Yo ilusionado, porque nunca hemos recibido, no he recibido nunca nada negativo, aunque no me dijeseis ni sí ni no, pero tampoco, no recibía negatividad. Me iba para la celda triste porque os ibais, oye, y un vis-a-vis íntimo no lo tengo todos los jueves, entiéndeme. Me iba triste por eso, ¿no? Porque cambias de la rutina y todo eso, pero a su vez me iba muy, muy contento, la verdad, siempre con más planes, con más planes, con más planes. Uh-huh. Me iba así. Ya un poco para terminar. Y los mediadores también se implican emocionalmente, porque estos dos han llorado conmigo. Que lo sepáis, ¿eh? Que lo sepáis. Han llorado conmigo. Eso no estaba en el guión. No estaba en el guión. No estaba en el guión. Bueno, el coño, tema es conmigo. La última parte, ¿no? Es decir, tanquem el procés de mediació. El procés de mediació queda tancat i nosaltres li fem amb l'última entrevista al retorn. I entonces volvemos unos cuantos meses después con este proyecto. Es decir, teníamos que llamar a la puerta del Emilio y dirle, escolta, ¿te prestarías a hacer lo que estamos haciendo aquí? I vam anar fins a Tarragona sense dir-li més, no? I una de les coses que ens va fer reflexionar nosaltres dos dentro de la charla que tuvimos ahí en Tarragona es que ya hubo un momento que Emilio no pudo aguantar y dijo... A ver si no... Realmente pensaba que vendríais a decirme que la víctima quería hacer algo más, ¿vale? I això ens va a nosaltres pensar una mica a que hay otros procesos o que posiblemente esto... Yo no sé si diría que está cerrado. En todo caso, nos queda como profesionales una reflexión adelante, ¿no? Porque en toda la entrevista que hicimos el día que pasamos en Tarragona, de alguna forma... La víctima estaba también acompañándonos en este proceso de preparar lo que hoy había aquí, ¿no? Porque había como un, lo que él le ha dicho, como un agradecimiento. Bueno, no sé, ahora estoy sacando. Sí, sí. Yo siempre lo he dicho, que ahora cuando empecé a trabajar, pues trabajo con más ilusión, pero pensando en que de alguna manera u otra, pues también le llegará ilusión a la víctima, no sé cómo decírtelo. Si yo me esfuerzo, como que lo hago mejor. No sé cómo explicarme. Si no me entendéis, pues mal. Vaya, unos profesionales, si no me entendéis. Muchas gracias. Hombre, gracias. En la calle te espero. Bueno. Hola. Bueno, jo no puc afegir res més. Crec que sobren paraules davant d'una vivència tan emocional. Agrair moltíssim un altre cop, Emilio, de veritat, moltíssim el testimoni que ens has donat. Penso que és una història positiva. Molt poques vegades veiem, no?, parlant de l'àmbit en què treballem, reflectides històries positives, i bueno, penso que ha estat superinteressant i
i molt interessant aquest impacte que ha tingut un procés restauratiu amb la vida d'ell, no? Més enllà, com dèiem, del compliment o no d'una condemna. Bueno, girem ara la mirada cap a una persona que va intervenir també en un procés restauratiu, però en aquest cas com a víctima. A la meva esquerra tinc l'Alícia Morató, que va ser víctima d'un fet delictiu protagonitzat en aquest cas per un menor d'edat, i la Belén de la Càmera, que és mediadora de l'equip de mediació, bueno, és mediadora, coordinadora també, però que en aquest cas va intervenir com a mediadora en un equip de mediació en l'àmbit de justícia juvenil, i elles doncs, també a través del diàleg ens explicaran doncs, quina va ser la situació, com es va desenvolupar i quina va ser, en el teu cas, Alícia, la teva vivència. Començaré jo i així trenco una mica el gel. En primer lloc, m'agradaria agrair la participació d'Alícia en aquestes jornades, perquè penso que fer-ho és un acte de valentia i de generositat. Per tant, d'avançat, gràcies, Alícia. Gràcies, Emilio, també. Per tu diria les mateixes paraules. A més, vull explicar una anècdota, que l'Alícia ve avui de passar tota la nit amb alumnes de l'escola on treballa, en el marc d'una activitat lúdica, i això crec que encara té més mèrit, perquè d'estar avui aquí amb nosaltres. Dit això, començaré explicant-vos el motiu pel qual és avui en aquestes jornades sobre justícia restaurativa, i a continuació li donaré la paraula perquè ella pugui explicar la seva experiència. L'Alícia va participar en un procés que nosaltres, bueno, de fet, com a mediadores també vam fer un treball en equip, érem la Charo. Tu també et dono les gràcies, Charo. La Charo i jo. I, pues, en un procés que nosaltres vam emmarcar dins el programa de reunions restauratives, per uns fets que la Fiscalia de Menors va qualificar com un delicte contra la integració moral. Integritat moral, perdoneu. En aquests hi vam participar no un jove, un grup de joves, que l'Alícia coneixia bé perquè havia estat professora de tots ells. Només per ubicar-vos una mica, us diré que els fets van tenir lloc durant 3 dies a través de les xarxes socials. El grup d'exalumnes de l'Alícia es van burlar del seu fill, el van humiliar, insultar, provocant-li patiment, por, tot a través del WhatsApp. No es coneixien i per ells, pels joves, era una broma. Haig de dir que el fill de l'Alícia és un jove de 20 anys, té una discapacitat intel·lectual i això el fa diferent. Els que l'hem conegut veiem en ell una persona senzilla i noble, sense ràbia ni rancúnia. Parla poc, li costa expressar els seus sentiments, però òbviament el van fer mal. Alícia, jo, si et sembla, et llançaré diverses preguntes, a vegades seguides, perquè penso que sempre et pots enganxar més amb una o amb una altra. Puc dir una cosa? Sí. Doncs que estic molt agraïda que m'hàgiu convidat aquí, que no sé si seré molt coherent, perquè vinc sense dormir, he passat tota la nit amb 70 i pico de nens de la primera ESO, però estic molt contenta potser d'explicar el meu cas, perquè pot servir per altres coses, per altres casos, igual que en de l'Emilio, i jo em sento molt identificada des de l'altra banda, perquè hi ha coses que eren molt semblants, coses diferents, però molt semblants. Doncs això, gràcies. Doncs això, la idea és poder-nos anar aturant en aquelles qüestions on et sentis més còmode o vulguis compartir, d'acord? Aleshores, jo començaré llançant una primera pregunta. Perdoneu, és que també ploro molt, jo. Però mirant pel·lícules també, eh? Continuo? Sí, sí, sí. En el moment en què es van donar els fets, com et vas sentir, com vas reaccionar, què vas fer? A veure, jo, evidentment, això va ser després de l'estiu, si diu bé, i acabava. O si no, aquí. Ara. Doncs va ser justament després de l'estiu que vaig descobrir doncs, que el meu fill havia estat assetjat via WhatsApp
i vaig descobrir, també per casualitat, que hi havien estat exalumnes meus que acabava de tenir el curs passat. No estaven a l'escola, no començava a l'escola, però que havien estat doncs, fins al juny passat. Aleshores, em vaig sentir molt malament, vaig sentir fatal. O sigui, vaig començar el curs sabent o pensant que no podia acabar-lo, perquè van tocar-me dues coses molt importants. Per un cantó, el meu fill, que evidentment doncs, tothom, com a mare, sap que són intocables, no?, pels pares, i per altra, la meva professió, que jo me l'estimo molt, i a més, doncs, havien sigut alumnes, des de primer d'ESO fins a la quart d'ESO, i els havia donat valors, els havia donat música, socials, i havia sigut doncs, la seva professora, havia anat a molts llocs amb ells, i se m'enfonsa el món, en a mi. Aleshores, també se m'enfonsava per l'altre cantó, perquè no tenia el recolzament de persones al meu costat, al meu voltant, perquè pensant, deixa-ho estar, no passa res, són nanos. És posar-te coses en contra teva. I aleshores vaig començar un procés que m'accepta els meus companys de feina i sobretot les psicòlogues de la meva escola, que m'han recolzat moltíssim, i vaig començar un procés en què em sentia fatal. I que em deien, em sentia mala mare per haver permès que el meu fill hagués passat això, o sigui que no hi hagués estat el cas de què li estava passant, i per altra, mala professora, perquè tots els valors que havia intentat inculcar als meus alumnes no els havia quedat pràcticament res, tot i que sabia que alguna cosa hi havia. I també llavors em tirava tot a sobre perquè pensava, doncs això, no? Què he fet malament? La meva pregunta era sempre, què he fet malament jo per mereixer tot això? I el meu fill, què havia fet de malament? El meu fill no havia aparegut mai per l'escola ni sabien qui era. I tot eren dubtes, perquè havia arribat fins a aquest cas, no? I com havia arribat a passar allò. Tot això va ser, tot el meu patiment va ser aquest. I per què finalment decideixes participar en un programa de reparació a la víctima? Què esperaves? Què necessitaves? Necessitava que em diguessin el per què havia passat allò. Per què m'havien fet a mi aquella cosa? Què havia fet el meu fill? Què els havia fet el meu fill? I després eren tots els perquès, no? A què havia fallat? Què els hi passava amb ells perquè em passés això a mi. Però jo tenia molt clar que no era a mi només, sinó que era el conjunt de professors. Bueno, ja sabem tots que darrerament està bastant malament això dels professors, diguéssim, que es permet que la gent doncs, els digui de tot, que en una classe un alumne se t'aixequi i et planti cara, i clar, tot això et va minvant doncs, les ganes de fer coses moltes vegades. I jo doncs, pensava, o pensava que podria ser, no és contra mi només, sinó contra el conjunt de professors. Quan vaig arribar a l'escola també vaig explicar el que m'havia passat, perquè també hi havia molts companys meus que tenien fills adolescents. I aleshores també pensava, potser que està passant el mateix amb altres companys, que estiguessin al cas. Vull dir, actualment les xarxes socials estan bé, però hi ha molts perills i bé, jo amb aquesta edat tampoc no tinc, o sigui, és molt més hàbil el meu fill o els nanos adolescents que no pas nosaltres, ens poden colar molts gols en aquest aspecte. Jo sí, però com vaig arribar? Doncs a mi feia molta por anar a un judici. Clar, vaig agafar un advocat i em va dir, farem un judici i llavors aquests nanos els passats, i jo pensava, a veure, són alumnes meus. I en el fons aquestes persones me les estimo. No em podia presentar-me davant d'un judici i dir-los, bueno, és que m'he fet això i l'altre, no? Això em feia pànic. Aleshores, el fet de que el Fran, doncs el psicòleg, em va dir, pots participar en això? Jo no vaig dubtar-ho. Bé, al principi recordo que vaig dir, a veure, què és una mediació? Perquè jo sé que a vegades, quan fas una mediació a la meva escola, és lo siento senyo, i deia, sí, lo siento senyo no, aquí l'has fet molt grossa, no és un lo siento senyo. I el meu fill, també quan li vaig dir
mira, farem una mediació amb aquests nois que han fet això, i diran, doncs tu els has de preguntar coses, i diran, sí, però és que amb un perdó potser després m'ho tornaran a fer. Vull dir, clar, jo volia saber què era realment la mediació. Clar, no és el mateix concepte que tenim a l'escola. Cavalcant amb això, bueno, faig una introducció prèvia, però jo pensava, ostres, des del que interposes la denúncia, sí, des de que interposes la denúncia fins a dia d'avui, ha passat un temps. De fet, jo l'altre dia mirava i és, si no ho recordo malament, quasi un any. Un any. Passat, no? Un any. I ho dic perquè has anat, començaves ja a introduir, per això... i han anat passant diferents etapes. Sí. No? Has començat per la primera que... Bueno, la primera potser seria la declaració a la Fiscalia, però després hi va haver l'atenció, sí, d'un tècnic de víctimes. Després, no, el contacte de dues mediadores que t'ofereixen aquesta possibilitat de participar en un procés restauratiu, diverses entrevistes, a vegades sola, a vegades això acompanyada. Em va sorprendre moltíssim. Espera, que faig, sí, una mica un resumet i després una trobada en el que en aquest cas concret hi havia un munt de persones, les conclusions d'aquesta trobada. I aleshores aquí sí que venia a preguntar-te una mica de tot aquest procés, tu què destacaries? Què és el que més t'ha sorprès? A mi em va això, em va sorprendre molt que un cas que jo pensava és una cosa molt, a veure, no, per mi era molt important, però que en fessin cas amb aquesta cosa i que molta gent estigués treballant pel meu cas, em va sorprendre molt. La primera trucada amb el Fran, el psicòleg, ja em va sorprendre, perquè jo pensava, un dia em trucaran, farem fer un judici i ja està. I em va trucar i em va oferir el servei d'un psicòleg per mi i pel meu fill. Em va dir, ostres, però potser t'hi crec que és greu el meu, no? I que potser m'ajudarà algú. I vaig anar i bueno, ja vaig sortir de la primera entrevista que em va dir de participar en la mediació, vaig arribar a l'escola i dic, és que m'han ofert això. O sigui, he parlat amb un psicòleg, amb el meu fill també, i farem això. Quan veu trucar a vosaltres i que vinguéssiu també a la meva escola i que em va sorprendre, sincerament, que un munt de gent intentés doncs, solucionar aquest problema. Això em va sorprendre moltíssim. Pensava que seria, bueno, pim pam, no? Un judici i ja està. I no. I això em va alegrar molt perquè, bueno, com sempre dic, jo no treballo amb màquines, treballo amb persones. I penso que són persones i que es pot dialogar. I que d'això em podem treure molt més profit que no un judici que, bueno, és, penso, no sé, tampoc no he participat molt, però és una cosa molt freda, no? Tu declares, ell declara i ja està, no? I penso que a mi el que necessitava és que se'n parlés. Que parléssiu vosaltres, que en diguéssiu coses. També en el meu fill, malgrat que no diu pràcticament res, que és un nano molt callat, la intervenció, bueno, el fet de trobar-se amb el Fran, ell ho recorda molt. I això per mi és molt important, eh? Molt. Jo parlo molt de mi, però clar, és el meu fill també que està implicat, però... I això em va sorprendre que molta gent estigués doncs, per aquest cas, i ho deia a l'escola, deia el meu jefe, deia, ostres, és que vindran aquí a l'escola, eh? I faran, o sigui, que farem una mediació i vindran molta gent, i dic, molt, molt bé. No m'ho pensava pas, eh? No ho sabia. És que potser ens falta informació sobre això. Vull dir, el que esteu treballant vosaltres és que s'ha de fer propaganda d'això, clar, és que no sabia el que era això jo. De tota manera, suposo que, bueno, parlem de situacions delicades, lletges, parles de coses que t'han sorprès i que t'han sorprès positivament, però quines dificultats t'has trobat en el camí del procés? Bueno, el fet de denunciar, jo tenia, vaig tenir molta por. Por a que els pares me'ls trobés un dia pel carrer i em diguessin de tot. Perquè no, jo suposo que no entenien el que havia passat. Tenia por de trobar-me amb els alumnes, que vaig inclús canviar de camí doncs, perquè no trobar-me'ls, perquè me'ls trobava quasi cada dia al camí d'anar a l'escola. Sobretot molta por. Després de la por va passar doncs, a sorpresa, no? I al final, doncs, bueno, és que ha sigut un canvi de vida, totalment.
No sé si hi ha aquesta... Sí, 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 sí. I ara ja anava més, una mica més enllà, perquè jo estava deixant de banda el moment de la trobada, però jo, sí, com a Belén, i crec que la Charo també, se'ns quedarà gravada, perquè va ser una trobada que no, molt intensa, sí, era un 1 de juliol. El 1 de juliol, a la tarda. Feia molta calor. Molta calor. I l'aire condicionat no funcionava. No. I la tarda... I l'espai, per número de persones que érem, era una mica justet. Ens agrada molt cuidar l'espai, però bueno, era justet. Com et vas sentir a la... Vaig començar, abans d'entrar, molta por. Molta por perquè jo no sabia què en dirien els pares. Dels alumnes m'ho podia imaginar, que, bueno, que no sé, m'ho podia imaginar, però dels pares no. I quan vaig entrar a la sala, sort que tenia els meus companys, tenia vosaltres, doncs va ser un impactant, clar, hi ha un munt de persones allà fent una rotllana, pensava, mare meva, on m'he posat, no? I a mesura que vam anar parlant, va ser un canvi. Bueno, vaig plorar molt, perquè, bueno, jo és que ploro sempre. Però és que hi havia molt de sentiment entre mig. Hi havia el meu fill, que també va plorar, no plorar mai. Havien els meus alumnes, que molts havia tingut una relació molt bona. I jo estava convençuda... La resposta va ser que havia sigut una broma. Jo sabia que havia sigut una broma, però s'havia passat moltíssim. Hi havia unes línies vermelles que no es poden passar. No era la primera vegada que havien fet alguna cosa d'aquestes. I jo pensava... Bueno, a mesura que anava passant, demanàvem de disculpes, els pares també em van explicar el que jo pensava, que el primer no entenien res, que la senyora, com en diuen, s'havia vuelto loca, i que després no, i que em van explicar inclús com havien castigat els seus fills, i que molts em van dir, és que ja no puc mirar el meu fill de la mateixa manera després del que han fet. Sabem que els pares perdonen moltes coses, no? Per això estem els pares. Però és veritat que el meu fill ha fet coses d'aquestes i bueno, no això, ha fet altres coses i que a vegades has de donar-li la raó a ell i moltes vegades has de dir-li no, això no està bé. Potser els pares a vegades donem massa la raó. I al final va ser molt... Una cosa que me'n recordo que vaig dir, que jo quan me'n trobava pel carrer tenia molta por perquè no sabia quina seria la meva reacció. Jo quan trobo un alumne pel carrer me'n trobo moltíssims perquè no visc allà, vaig al metro i me'ls creuo. Molts, perquè porto 30 anys treballant en aquesta escola, per tant, tinc molts alumnes que me'ls veig i m'agrada molt quan parlo amb ells i em somriuen i, ostres, senyor, mira, estic fent això o l'altre. No poder somriure als meus alumnes era una punyalada per mi. Quan vaig acabar jo vaig dir, doncs tornaré a somriure. Potser ens ha faltat una mica dir qui eren aquestes persones que estaven a la trobada i per què eren tants. Va ser una cosa escollida per els propis protagonistes de la situació, que d'una banda eren els joves i d'altra banda eren l'Alícia i el seu fill, però van voler tots anar acompanyats, no? Tenir gent de suport. Aleshores, no? Tu, Alícia, vas demanar... Sí. Venir amb... Jo vaig venir amb una representació de l'escola, dels meus companys, que era el meu jefe, el director de l'escola, psicòloga, i la meva companya, la cap d'estudis... Vull dir, gent que em va recolzar moltíssim, que això ho vaig agrair, ho agrairé sempre, i a més hi ha una representació perquè jo volia, una de les coses que volia, i això és que és molt important, era que demanessin disculpes, però no només a mi, sinó al conjunt de professors. Perquè... Vas parlar de la dignitat... Dignitat de la professora. De la professió de mestre i de professor. Perquè s'està perdent aquesta dignitat. I penso que és una professió molt digna i s'està perdent totalment, perquè sigui. Aleshores, volia no només rebre aquestes disculpes per mi, perquè havien fet a mi i al meu fill, sinó que volia que ho escoltessin els meus companys. I ho afegeixo. Sí, sí. Per part dels joves, ells tenien interès, bueno, hi va haver-hi un debat, però finalment es va arribar a la conclusió que volien anar acompanyats dels seus pares d'una banda, però també parlaven del director de l'escola. Una de les preocupacions que tenien els nanos era que alguns dels seus germans continuarien anant a la mateixa escola i no volien que pogués quedar
com un estigma, no? Exacte. De fet, aquesta nit he dormit damunt dels germans. Vull dir, ell no crec que ni sàpiga el que ha passat, eh? I espero que no ho sàpiga. I tampoc mai li penso parlar d'això. Però és una de les coses que més els preocupava, el fet de que ells van sortir l'any passat de l'escola i no poder tornar a l'escola i o ser mirats malament d'alguna manera, els hi preocupava. També s'ha d'afegir que un d'aquests alumnes que vaig denunciar va repetir curs i va estar tot el curs, o sigui, el veia cada dia. Mai li vaig dir res, mai. Inclús una vegada es va fer mal, vaig acompanyar-la a curar-se i això sí que ho va dir. Diu, és que mai m'ha dit res ni m'ha recriminat res. Penso que una cosa és, doncs, és un alumne i l'altra és la persona i es poden arreglar les coses sense interferir una cosa amb l'altra. Per mi, la meva professió és tenir cura d'aquella persona en aquell moment. I l'altra és, doncs, explicar que hi ha coses que no es poden fer. Voldria subratllar alguna cosa més de com acaba, de com surts? Ho tinc molt, molt clar, eh? Quan vaig sortir el dia 1 de juliol, m'havia tret un pes de sobre molt important, moltíssim. És que no us ho podeu imaginar. Vull dir, era una altra Alícia. I he començat aquest any d'una altra manera, a donar classes. He tornat a recuperar les ganes de... A veure, no exagero, eh? He tornat a recuperar altra vegada les ganes de donar classes i de fer coses als meus alumnes. I gràcies a molt a vosaltres, eh? Perquè durant tot l'any passat vau estar darrere meu, recolzant-me. Perdona. No és per donar cova, eh? És de veritat. Vull dir, dubto molt que hagués acabat. Jo molts companys em deien, agafa una baixa, perquè no pots continuar així. I deien, no, perquè esteu recolzant-me a vosaltres i tinc altres persones externes que m'estan donant la raó. I això per mi és molt important. Estàs responent una mica en com estàs ara. Sí. Jo, a nosaltres... No, ara estic dormida, eh? És a dir, te la veu. Ai, tot plegat. A nosaltres al final també sempre ens queda en el cap el teu fill. Sí. I jo tenia interès a preguntar-te, que poguessis compartir, sí, com està el teu fill ara i si penses que d'alguna manera amb ell també li ha servit passar per aquesta experiència. Sí. El que passa que... Ja saps que el meu fill és complicat d'entrar. Ell és una persona molt callada, ha viscut coses molt... El meu fill és adoptat i ha viscut coses... No ho sé res de la seva vida anterior a la meva coneixença amb ell. Per tant, jo crec que ell fa un reset de les coses, però sempre li queda alguna cosa. I ell té molt bon record del Fran. Sempre que... Això ho té claríssim, eh? I espero, doncs, que no torni a caure, bueno, sempre hi caurà, perquè les xarxes socials per ells són importantíssimes i el fet de tenir amics i amigues, sobretot amigues, és clar, estem parlant d'un adolescent, és importantíssim. Aleshores, és un aprenentatge i sobretot està molt a sobre, però sí que penso que li ha servit. Sempre. Bueno. Quan li passa alguna cosa d'aquestes, em dius que mama, sóc tonto, i dic no ets tonto, carinyo, és... Tots hi caiem. Caiem tots amb aquestes coses. És molt fàcil. Tampoc volia oblidar-me, perquè se m'estava oblidant, que de les conclusions o dels acords als quals veu arribar, perquè per tu era especialment important, era la possibilitat que aquests joves poguessin fer algun tipus d'activitat, amb gent diferent, amb gent que tingués algun tipus de discapacitat, perquè són persones igual que qualsevol de nosaltres i tenen la seva dignitat, i això és el que estan fent i l'evolució està sent, l'Alícia ja ho sap, molt positiva. No sé, jo et diria que jo almenys et veig contenta i et veig forta. Molt, la veritat és que sí. No, i estic contenta de que ells hagin respost a això i que estiguin fent un bon servei amb aquestes persones que moltes vegades es coneixen, se n'enriuen molt i es passa a les classes, no? Tenim gent diversa i hi ha alumnes que se n'enriuen molt i penso que és hem de fer un treball també perquè coneguin que són persones i que no podem riure, hem de riure amb ells, no per ells, diguéssim, no...
no a costa d'ells. I per mi va ser el més important. Bé, a part de que em demés disculpes, que m'ho deia el meu fill, bueno, sí, em deia, disculpen avui, però demà t'ho tornarà a fer, no? Però el fet de treballar en un centre amb discapacitat i saber, perquè jo estava convençuda de que ho farien bé, perquè són molt intel·ligents, són nanos que en el fons són molt macos, potser més intel·ligents per segons quines coses, i que se'ls hi va anar, com diuen, se'ls hi va anar l'olla. I és així, se'ls hi va l'olla. Bueno, a mi m'agradaria acabar unes paraules, dir-te que, bueno, ho hem comentat amb la Charo, que per nosaltres has estat un regal. Sí, perquè la teva actitud i la manera de fer en aquesta situació, no? La teva capacitat de dir i de donar significat al que va passar, a les conseqüències, al sentiment d'incomprensió del principi, no? De ràbia, el neguit, les inseguretats, tot això, així com la teva obertura a l'hora de rebre explicacions i acceptar disculpes, són els ingredients necessaris per superar la condició de víctima i de continuar amb la teva vida amb normalitat, i també per donar una sortida més humana a situacions. Exacte. Que arriben a justícia. Per tant, moltes gràcies de nou pel teu testimoni. No, perquè a nosaltres li dona sentit a la nostra tasca. Doncs jo també us dono la veritat les gràcies per tot aquest procés, perquè m'ha servit moltíssim. I perquè penso que vosaltres les coses han de solucionar cara a cara, parlant, tenint sempre una mediadora o mediadora al mig, perquè no ens insultem, no, que s'han de fer aquest camí de trobar-se víctima i trobar-se infractor, d'alguna manera solucionaria moltes problemes i aprendríem moltes més coses que només en un judici. S'aprenen molt. Jo penso que els meus alumnes han après, i el que volia és això, jo vull ensenyar coses, no? Jo volia que aprenguessin que hi ha coses que es poden fer i que hi ha persones que s'han d'estimar de diferent manera i que es pot fer. Vull dir, això és el principal per mi. I, bueno, i moltes gràcies per donar-me peu a expressar-me. I no sé si ho he fet mai massa bé, però vull dir que us doneu també la veu, perquè és que jo dic, he passat tota la nit sense dormir. Gràcies a tots.